Aquest fumet de marisc és cuina d'aprofitament. El fem amb els caps i les pells d'uns escamarlans d'un tàrtar que vam preparar. A part de les cloves i els caps, també necessitarem oli, pebre, sal, 3 cullerades de brandi, un vas de vi blanc, 3 grans d'all, una ceba, un tomàquet i aigua mineral o filtrada. Per fer el fumet, agafem una olla, afegim un raig d'oli, els grans d'all sense pelar lleugerament aixafats i la ceba trossejada. Afegim el tomàquet, encenem el foc, li donem un parell de voltes i ja podem afegir els caps i les pells dels escamarlans. Els deixem coure un parell o 3 de minuts mentre anem remenant i aixafant els caps perquè deixin anar tota la substància. Salpebrem i afegim les 3 cullerades de brandi i el got de vi blanc. El deixem reduir una mica durant un parell de minuts i ja podem afegir l'aigua. Esperem que arrenqui el bull i comptem 25 minuts. Apaguem el foc i deixem reposar mitja hora. En aquest punt podem decidir si triturem o no. Nosaltres només l'hem triturat una mica. El fet de decidir triturar el fumet depèn de si el volem una mica més clar o una mica més dens. I un cop fred, el colem, aixafant els caps perquè deixin anar tot el suc. Aquest fumet es conserva molt bé congelat. Ara només ens cal repartir-lo en pots en funció de com el vulguem gastar. I ja veieu, amb cuina d'aprofitament hem fet un fumet de luxe. Fixeu-vos amb el color que té. Amb aquest fumet han de quedar uns plats boníssims. I com sempre us demanem, no marxeu sense deixar un comentari o donar-nos un like. I si encara no esteu subscrits, feu-ho, així rebreu un avís quan publiquem les noves receptes.